Bé, molt benvinguts. Avui inaugurem l'exposició d'Alec Weiman. Alec Weiman va ser un fotògraf, no, però un jove estudiant que va venir de formar part dels Brigades Internacionals i va venir d'Anglaterra per col·laborar a la Guerra Civil. Aquesta exposició la tenim organitzada com a participació també de la commemoració del 80 aniversari de la fi de la Guerra Civil. Fa 80 anys que es va acabar la guerra, però encara tenim molt bona part de la nostra memòria oculta. I aquesta exposició no deixa de ser un exponent. Les fotos de l'Alec Weiman que ell va fer amb 23 anys vinint aquí a treballar a l'unitat mèdica britànica i després va tornar a la seva vida i a la seva trajectòria van estar perdudes i localitzades. És un fons de 1.600 negatius que la casualitat, o no, va fer que el fill de Weiman els recuperés i comencés doncs, a fer tota una campanya de difusió d'aquestes fotos i estigués ell a la Fira de Guadalajara del Llibre de Mèxic i coincidís amb l'editor de Pau Negre, en Joan Sala, i ara li expliqués que tenia totes aquestes fotografies que eren un retrat inèdit de Catalunya. I un retrat inèdit no només perquè les fotos no s'havien vist mai, sinó realment perquè retrataven una part de la guerra que era la part més de l'activitat de la rereguàrdia que no era tan habitual com les que podem ja tenir documentades en els fons històrics de casa nostra o de fora però que ja hem treballat o ja s'han fet llibres o ja s'ha estudiat. És obvi que la fotografia forma part d'aquest document, d'aquest conjunt de documents que ens ha ajudat a poder analitzar i a poder veure la guerra des d'aspectes molt diferents i justament les fotos de Weiman doncs ens han servit molt per això. Llavors, Com a Negre va editar el llibre, que l'hem portat aquí també el tenim a la venda per si algú li interessa, i el Museu d'Història de Catalunya doncs, va decidir també muntar una exposició a l'entorn d'això. I així es va començar el periple d'aquesta exposició, que tots darrere, no? Doncs, com ens va de la xarxa de Museus d'Història de Catalunya, doncs l'hem portat aquí, i esperem que no, el seu perill no se li acabi, sinó que hi hagi altres entitats que també estiguin interessades. En aquesta exposició no hi trobareu fotos del Mataró, és perquè bueno, per Mataró no va passar el seu projecte, però sí que el que hem volgut fer és fer un apartat que parlar de deixar constància de quina és una mica data d'avui doncs, les fonts fotogràfiques que tenim a la ciutat o que coneixem doncs, del període de la ciutat. És absolutament una mostra simbòlica. No es tractava de fer una exposició paral·lela a la de Weiman, les fotografies de Weiman tenen la seva qualitat, formen part d'un projecte comissarial que està defensant el fill de l'artista i que aquí ha fet ell. De les 2.600 i pico dels nous negatius recuperats, doncs aquí n'hi ha 150, si més endavant se'n recuperen més, el llibre en deu tenir moltes més, però bé, sí que ens semblava doncs, important com a museu de la ciutat que som, doncs, deixar constància d'aquest punt també d'aquestes fotografies vinculades també no a aspectes més de guerra o de destrucció, sinó en concordança amb la temàtica de l'exposició, doncs, vincular-les amb el tema també de la vida quotidiana d'una ciutat que en aquells moments estava en el seu ple apogeu i que bueno, es va haver de fer com tantes altres, doncs, es va haver de posar a agrupar-se, a accions de solidaritat, a canviar i alterar la vida de la major part dels ciutadans fruit de la situació d'estar vivint un context de guerra, encara que fos a la ciutat i no, evidentment, no al front com passava. A l'entorn d'això també ens ha semblat important organitzar diverses activitats paral·leles, les començarem totes a partir de gener. Podeu agafar aquest fulletó i les tindreu, que hem programat la projecció d'un documental que és d'un autor italià, Francesco Corsi, que va fer documentals sobre memòries de les traces de la Guerra Civil a partir també dels testimoniatges de diversos brigadistes que van estar a Catalunya. Després farem una conferència, el 13 de febrer, una conferència dues veus, a càrrec d'en Josep Xaumet i la Margarita Colomer, que estarem aquí, moltes gràcies per acompanyar-nos. Doncs, ells també parlaran de solidaritat a Mataró durant la Guerra Civil, brigadistes internacionals i refugiats, i després també hem convidat a Gonzalo Berger, que és historiador, que ens parlarà del paper de la dona en la lluita antifeixista, les milicianes de Mataró i del Maresme. És obvi que a l'entorn de la Guerra Civil encara tenim molts temes per captar, moltes coses per descobrir i bé, creiem que aquesta exposició el que fa és una aportació més.
I per acabar de parlar, el Pedro ens hem intentat fer una campanya de recollida ciutadana a nivell de dir, bueno, si hi ha gent que realment té fotografies, encara que sigui de parents, familiars o amics, o potser es pensen que allò està només vinculat amb la seva vida privada, però aquest vincle amb la vida privada, els estudiosos i els historiadors ens pot donar aspectes generals que no coneixem i que sabem, i ens pot ajudar molt a acabar de reconstruir aquesta memòria fotogràfica de la Guerra Mataró, com molt, molt i molt retratada no va estar. I com que molt i molt retratada no va estar, a nivell de testimoni, o almenys de moment, podeu bastar-ho, però no n'han quedat els testimonis, doncs continuem amb campanya oberta i esperem que en el període d'aquesta exposició que pugui seguir servir per això i per continuar parlant d'aquests temes que malauradament encara no són tan vius en la nostra societat. Bé, passo la paraula ja a la regidora i moltes gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí i acompanyar-nos a aquesta inauguració. Felicitar a la gent que ha fet possible aquesta exposició, als arxius de fora que han participat, des d'arxius fotogràfics també i arxius escrits, documentació real, de vides reals, d'una història que d'una manera o altra ens toca a tot, a totes i a tots, perquè crec que, bueno, jo he vist una exposició i jo soc filla d'una nena de la postguerra, no? I d'una àvia vídua de guerra d'un rojo fusilat, no? També. Llavors, bueno, això sempre toca una mica als nostres cors i ara, des de la meva posició política, no? Que estic aquí a l'Ajuntament de Mataró, crec que el camí és donar-nos les mans, parlar, construir i construir la pau, viure en pau i fer política de veritat i no tornar a tenir conflictes de guerra, perquè els que han viscut aquesta guerra i les persones que han viscut aquesta guerra encara tenen malsons. I bueno, hem d'apostar pels valors, per la cultura és família de les persones i bueno, aquí tenim una representació de diferents maneres de pensar, però que crec que ens donem la mà i construïm també la política de la nostra ciutat. Bé, pues, també vull donar un petit homenatge, no? al fotògraf, aquest noi que va venir amb 23 anys, molt valent aquí, com tants brigadistes europeus i americans, a lluitar contra el feixisme, perdó, i a lluitar contra el que no havia de ser. Perquè, i ara mateix ja sabem tots que hi ha un reflux de feixisme i hem de lluitar tots en contra d'aquestes maneres de pensar tan dolentes, no? per la societat. I bé, vull donar un petit homenatge llegint un poema de José Hierro, que també va estar personat del 39 al 42, i que parla una mica de la memòria, no? I això, hem de mantenir la memòria per no caure una altra vegada en els errors del passat. A veure, la poesia diu així. Es diu, la mano es la que te recuerda. Es la que recuerda, ¿no? La mano es la que recuerda. Viaja a través de los años. Desemboca en el presente, siempre recordando. Apunta nerviosamente a lo que vivía olvidado, la mano de la memoria, siempre rescatándolo. Las fantasmales imágenes se irán solidificando, irán diciendo quién eran, por qué regresaron. Porque eran carne de sueño, puro material nostálgico. La mano va rescatándola en su libro mágico. I la mà d'Alec Wakeman va rescatar allò que estava a la retaguarda. I llavors, bueno, és un petit homenatge a les víctimes, als voluntaris sanitaris, a les brigades i a totes les persones que van lluitar contra el feixisme. Gràcies. Només un apunt, si algú de vosaltres no està en mèrit de museu o de
Cultura, podeu deixar les vostres dades si voleu rebre les activitats del museu i estar al cas d'aquesta programació d'activitats regals que farem allà a la sala, allà a l'entrada es prendrà nota i consentiment del vostre amic. Moltes gràcies i disfruteu de l'exposició. Penseu. Hola, buenas tardes. Estamos con Ana Capellà, directora del Museo de Mataró. Señora Ana, ¿qué representa para usted esta exposición? Home, aquesta exposició representa un fet important perquè qualsevol cosa que ens ajudi a seguir recuperant la memòria de la nostra guerra civil doncs és important. La fotografia va ser un dels grans mitjans o suports que ens ha ajudat a recollir testimonis sobre els fets d'aquella guerra, i no només dels fets del front, sinó justament dels fets de la vida quotidiana en què tota una població del nostre país, d'Espanya, doncs es va veure involucrada. En aquest cas, doncs, és la recuperació d'unes fotografies que eren inèdites i que un fons molt important de més de 1.600 fotografies que es van recuperar ara fa 4 o 5 anys. Poder-les dur a Mataró és un fet molt especial, sobretot aquest any que estem commemorant doncs, el 80è aniversari de la fi de la Guerra Civil. ¿Y se ha movilizado mucha gente para esta exposición? Bueno, per qualsevol exposició, malgrat després al final les veiem aquí ben posades i acabades sempre, hi ha molta gent a darrere. Es va mobilitzar molta gent quan hi ha aquesta exposició, es va organitzar el Museu d'Història de Catalunya perquè ve d'allà, es va mobilitzar la pròpia família del fotògraf perquè durant molts anys van estar buscant tots aquests negatius. L'Alec Weiman era un jove anglès que va venir a ajudar les brigades internacionals, va ser xòfer d'una ambulància i a partir d'aquí doncs, va fer tot el seu reportatge fotogràfic. I de cares a nosaltres, doncs, al portar-la a Mataró, hem volgut, evidentment, donar a conèixer les fotografies de Weiman, però també hem fet un apunt per recordar o per abocar la nostra pròpia memòria fotogràfica de la guerra. I en aquí també s'han mobilitzat doncs, historiadors locals, gent dels arxius i tota la gent que organitzem aquest tipus d'activitats. Després, tota la gent que munta les visites guiades, els recursos educatius, els tallers, sí. De forma d'alguna manera no anònima però especialment desconeguda, doncs sempre hi ha tot un equip de darrere de les coses que es fan als museus. ¿Tienes usted algo que decir para los habitantes de Mataró para que visiten esta exposición? Sí, jo els hi, evidentment, com a totes, però aquesta d'una manera especial, els diria que vinguin a veure-la perquè descobriran, encara que no siguin l'exemple de casa seu, el testimoniatge de tot el que feia la població civil per col·laborar i per tractar molt temes de la guerra i alhora també les conseqüències que en tenien. És un retrat molt de vida quotidiana, però sense oblidar mai que estaven en un context de guerra. I tota l'activitat que continuava doncs, intentant ser normal perquè, bueno, perquè el món no s'aturés i les ciutats no s'aturessin. I d'altra banda hi ha tota aquesta part d'arxiu fotogràfic de la ciutat que a més han fet una crida, o fem una crida, a que la gent si té fotografies, encara que siguin de familiars, vinculats de forma directa, però que tenen relació amb els fets de la Guerra Civil, doncs ens els aportin a nosaltres o a l'arxiu, perquè ens poden ajudar a reconstruir tota aquesta memòria de tots, que és la de tots i que l'hem de fer entre tots. Muy bien, muchas gracias. A vosaltres.